Ara d'aquí un instant xerrarem de patates, però abans parlem d'un altre menjar, perquè demà dimecres de Serra, els darrers dies d'avui és el darrer dimarts, i un lloc que no ho celebren amb molta tradició és a Ciutadella, i volem conèixer una recepta típica d'aquest dia de la mà de Débora Montserrat i Antoni Vianeda. Com esteu? Benvinguts. Bueno, vosaltres sou de Ciutadella, però viviu a Palma. Vivim a Palma. Ara tenim el forn que mos pita, bona cosa. Això vol dir que d'aquí poc ho tindrem a punt. Perfecte, beníssim. Per què tenim el forn? Perquè anem a fer un plat típic del darrer dimarts de Carnaval a Ciutadella, o no sé si a Ciutadella o en Esponent de Menorca. Es fa en Esponent de Menorca, sobretot a Ciutadella, que té molta tradició, però també a Ferreries i es Mercadal. I de què tracta aquest plat? És una greixera de peu de porc, molt antiga. Greixera de peu de porc. Ingredients, important. Ingredients. Aquí ho he posat en pla de mostra, perquè els peus de porc han estat prèviament bullits amb aigua i sal, i aquestes dues cognes de llimona, una llimona sencera, i llor. I els peus de porc, que el carnisser te'ls serveix tallats per la meitat, convé que s'aformin per bullir-los. Per això ho he posat com a mostra, perquè realment jo ja els educ aclarits. Aclarits, ben desfetes, aquí no hi ha cap os. No, tot és ben desglaçat. Això ja se pot menjar talment? Exacte. Això què és? Això és formatge tendre, que són els dos ingredients bàsics d'aquesta recepta, el que és el formatge i el peu de porc. I una vegada tens la feina de desguassar els peus de porc, realment després és mesclar tots aquests ingredients que són bàsics. All? All, 2 curades, aquí hi ha 3 alls, 800, si anem per ordre, 800 grams de formatge tendre, 3 peus de porc, 3 alls, 2 curades soperes de farina, 4 ous, que després haurem de batre, el sou, que realment és per untar la palangana. El sou és el que a Mallorca se coneix com a saïm. Correcte, saïm. Mantega de porc. Exacte. I això és formatge vell, també rat, que això serà el damunt, que li donarà aquest coloret torradet quan després ho enfornem. I endavant. Puc començar? Comença, perquè jo li vull demanar moltes coses a en Toni. On se celebra el darrer dimarts? Hem dit en Esponent de Menorca, és correcte? Sí, ja t'he dit, bàsicament a Ciutadella és molta tradició i en els pobles de Ferreries i es Mercadal. I es tracta d'això, és el dia antes de començar pràcticament la curema, i el sentit d'aquesta celebració és menjar molta carn, perquè després estarem un quants de dies sense menjar-ne. Un temps era així, avui en dia no tant. Per això, la tradició és anar a torrar sobrassada, sobretot, al camp, a fora, a una casa de camp, o el que sigui, i també aquesta greixera de peus de porc, la greixera que també es diu dels darrers dies. I de dolços també hi ha altres greixeres, hi ha greixera de moniato, greixera de patata, que també et solen fer aquests dies, no? És a dir, hi ha variants de moniato i... I de patata, greixera de patata. També se fa com a dolç, no? Perquè això és un plat salat, que per cert es menja, també és molt habitual que es mengi damunt un crespellet fi, com una galeta, i es menja un dolç i salat, perquè el crespell està en sucre damunt, se li poses trosset de greixera, i tu menges així amb el crespell, pràcticament. Ara parlarem d'aquesta recepta perquè dus un llibre on demostra que aquesta recepta és ben antiga, però primer hem vist un abans, com tu has dit, se celebra en Esponent de Menorca, i de fet en el Mercadal, per exemple, molta gent va a Cala Roja, vorera de la mà, a prop de Cavalleria, crec que està, però també molta gent va avui en el recinte firal on hi ha la nostra companya Sílvia Pons, amb molta gent que està celebrant precisament també aquest darrer dimarts. Sílvia, ara nosaltres continuem. Dolços i torrades hem vist en el Mercadal. Débora, mentre veiem en Sílvia i tota la gent del Mercadal, què has anat fent aquí? T'he vist batre els ous i mesclar-ho. Exacte, he batut els 4 ous i ho he ficat aquí dins, i ara en ses mans i amb una espàtula ho he intentat mesclar perquè quedi el més homogeni possible. Recordem que aquí hi ha els peus de porc ben nets i ben desfets, hi ha formatge tendre, els 4 ous i res més. Farina, la farina també que heu vist que he posat, exacte. Perfecte, continua. Sí, Toni, molt bé. Dolços i torrades, clar, tu ara me xerraves que el porc s'aprofita perquè, clar, ja no podrem menjar durant la corema, no podrem menjar porc. Per això menjam amb peus de porc. Efectivament, s'ha fet la matança en el seu moment, les porquetjades que dèiem a Menorca,
I just antes que arribi la Curema, que estarem unes quantes setmanes sense menjar carn i que després ja ve la calor, s'aprofita el que s'havia guardat. Normalment la galta, sura, la papada, se conserva en sal dins pots, quan fas la matança, les porquetjades, i ara s'utilitza perquè no es perdi després i es fa la greixera. Abans dèiem que no és una recepta gens nova, perquè ve recollida en aquest art de la cuina, és a dir, és una recepta antiga que, per cert, fa poc tu l'has tastada aquí a Mallorca, aquesta recepta. Sí, jo la vaig menjar a un menú que va fer en Santi Taura, i fa una versió innovadora molt interessant, fa com un bunyol de coca dolça i dins hi ha esparciment aquest, molt interessant. Anem a veure la portada a càmera d'aquest art de la cuina, on aquí se recull, és un llibre de fra Francesc Roger, on se recull que fa molt de temps, ja del segle XVIII, que aquesta recepta se fa. Quan va Saïm i quan hi va aquell formatge d'ell? Bé, el saïm ja l'hem posat en el forn perquè quedi fus. Com heu vist, he fet una bolla. En les mans l'he intentat mantenir el màxim possible, l'he traslladat en el recipient que ara ha d'anar al forn, ha de coure en el forn. I ara, amb el seu que està fus, no te cremis, el pintaré una miqueta tota la pilota que s'ha fet, no? Que aquesta pilota després en el forn s'anarà, pot ser que tot s'estufi una miqueta, però conforme després refreda, tota la baixa i queda tota una cosa uniforme. Quant de temps el tindràs en el forn? En el forn de coure són uns 15-20 minuts, depèn des... Mireu que això és exactament, perdoneu, això és exactament el mateix, però ho hem ficat en el forn, no? És a dir, és saïm, fus. Fus, exacte. Torna'm a dir com deis vosaltres saïm? Sou. Sou. Tota la vida. O saïm. O mantega de porc. Sí, sí. Que seria Sí, exacte. el mateix. És a dir, ja sé que de vegades un si no té peus de porc, ja ho podria fer amb una altra... Ja sé que tu sempre ho has fet igual. No, però de fet ho podria fer amb una altra carn, amb una altra... T'anava a dir que s'hi pot posar diverses coses d'esport. Hi ha gent, en Santi Taura mateix hi posa llengua, papada, galta, orella, peus... Vull dir que es pot, és un poc amb les despulles d'esport, no?, que es fa la greixera. És una cuina d'aprofitament totalment i de temporada, no? És a dir, ara hi posem aquest... L'hem formatge pintat vell. en el saïm. Exacte. Aquest saïm dins del forn li donarà un coloret. Supos que el gust del saïm, no del seu, que sempre es nota. I ara el això és color, formatge, i un coloret, clar, li ajudarà. I això és formatge vell, també triturat. Això li donarà un punt salat. Exacte, exacte. No hi has posat sal, no? Només en els peus de porc, quan els he Però quan els has bullit. Quan els he bullits, juntament amb la llimona i el llor. Per tant, la sal li aportarà aquest formatge vell. Exacte. Clar, també he vist una altra cosa, que no du patata, aquest plat. No? No du patata. No, no. I ja sabeu que mentre anàvem en forna, anem a fer una cosa. Anem a xerrar precisament de patates, d'un dels pocs ingredients que no du aquesta greixera i que ara d'aquí una estona, una vegada en el forn, veurem com queda. Ja hi tornem a ser, som en directe en els 5 dies, falta un minut per les 6, continuem amb Débora Montserrat i Antoni Joaneda, però jo no és la greixera de peu de porc. Sí. Aquí està. Ah, ja m'ho feies passar pena. Posa-la aquí, però, Toni, abans d'emplatar, perquè emplatarem d'una manera molt curiosa. Clar, avui és el darrer dimarts, i clar, avui encara en la sardina. Per tant, hem volgut saber, amén, si en el mercat avui hi havia molta sardina. Això mos hem trobat, mira. I ja m'han de menjar sardina. Jo crec que Antoni vull tastarà aquesta greixera de peus de porc, perquè encara hi som a temps a menjar carn. Tenim aquesta greixera de peu de porc aquí. Ara me falta emplatar, però no veig cap plat. On l'emplatarem? Mira, nosaltres fins i tot això hem volgut repetir el que se feia com a tradició, que era menjar-se damunt un crespellet i... He dit crespellets. Crespells dolços. Sí. Això com és? Com és això? És a dir, tu poses un crespell aquí, talles i ho poses al damunt. Exacte, com se feia antigament, segons he sentit a dir i m'han contat. És a dir, és dolç i salat. Sí. Mare de Déu. És a dir, i tothom ho fa així o hi ha gent que fa sacrilegi de no menjar damunt un crespell? No li menja tothom, però està molt bé perquè fas dolç i salat. La tradició és aquesta. La tradició és aquesta. Hi ha un bon tros, així el tens de tastar. Sí, Té bona pinta. Molt bona, no? Posa-ho aquí damunt. Ai,
Posa d'aquí damunt. Antigament es feia així. Així no havien de menester plat. Hòstia, és el prof, Sí, sí, sí. Nen, jutge, un ciutadà, Boníssim, que ho boníssim. sap. Boníssim. Pensau, Però se m'ha recordeu que això du formatge tendre, peus de porc bullits amb llimona i llorer, 4 ous batuts, Sí. un poquet de farina, all, Ai, 3 de llets. i després, per damunt, per donar-li punt de sal, que no li hem posat sal, hem posat formatge vell. Formatge vell també, radat. Es Exacte. nota, es nota. Fes una altra, Sí. fes-ne una altra Sí. tallada aquí damunt Molt bé. per poder acabar amb una tallada sencera. Però clar, vosaltres, si sou menorquins de Ciutadella, que ja se celebra el darrer dimarts, avui o no ho celebrareu o no ho celebreu d'ençà que sou a Menorca. Mai no. Mai no. Nosaltres, la veritat és que des de que visc aquí a Mallorca, ja molt prest vaig agafar el costum de seguir aquesta tradició, no? El que passa que sí que es ve que no a la una, que a Ciutadella a la una, per exemple, tothom parteix cap a puesto, cap a hostals, a fora, si el temps ho permet. Jo a la una no, sempre faig més esfoscat, vull dir que cap allà hem d'anar ja. On anam? És a dir, vos aneu d'anar Pràcticament I ja, tant. que hem d'encendre foc i posar la Exacte. sobrassada. i de vos Tenim donar que la les força. gràcies, Toni, de veure greixera de peus de porc a damunt un crestell amb un poquet de sucre. Quasi res. Per el darrer dimarts. Nosaltres ara anem a parlar de roba per dormir. Da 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 da